Soc Carlos de Sport Charín, la tenda de ports, i volia, primer que tot, felicitar el grup de les Gàbia de la Publicitat per fer este event, no? I poder aprendre tots una mica de tot este món d'internet que cada vegada és més complicat. Primer, el que volia fer era explicar la meva experiència en internet. Nosaltres tenim una tenda física de deports des de 1977 i jo quan vaig entrar a treballar una de les coses que més m'obsessionaven era que tot el que sabíem, tot el que sabem i el valor añadit que té la tenda poder arribar a més gent, no només el comerç local ni provincial, poder arribar a més gent. Entonces, com ho podíem fer això? Entonces, en el 2004 vam obrir una tenda online, www.sportcharin.com, i després de moltes proves, d'equivocar-nos 1000 vegades, de tot, avui en dia podem dir que va ser un encert. Actualment tenim més de 1.000 visites diàries. Com dia tenim unes 1.000 visites diàries en la nostra web i una mitja de 7-8 pedidos diaris que enviem a Espanya i al resto del món. Però el que us volia explicar, a veure si ho sé transmetre a vosaltres, és que la idea no és els pedidos que se fan a internet, que són bastant i estem contents, sinó la idea és de com la tenda online i la tenda física, realment la pàgina genera moltes visites a la tenda física. A veure, què explico bé. Per exemple, sempre fiquem el mateix exemple de l'abuelo que ve a la tenda en la fulla impresa del regal que vol el net, ja sabent el modelo que té i sense cap preocupació. Otro tema que volia explicar-vos també era que gràcies a la pàgina web també tenim una base de dades de 20.000 clients, la qual hem segmentat per clients, per gustos, per sexe, per edat, i llavors podem fer un mailing molt segmentat i molt real a l'hora de tornar-nos en noves possibilitats de venda. Un altre tema també és que per a nosaltres és molt important el tema de les redes socials, sobretot Facebook, que ens dona, ja tenim més de 4.800 seguidors, l'usem molt per torneos que fem de futbol, per ofertes, promocions i per tenir un tracte més directe en el client. En resumen, i finalitzant això, no sé si m'he explicat bé o no, era dir-vos que el comerç local i el comerç online van unidos y se retroalimenten. Entonces, nosaltres, los comerços locals, que tenim molts de problemes per dir acabant, tenim que transmitir en internet lo que podem donar, que tenim un valor añadido. Y eso, muchas gracias. Eso ha sido. Me lo he explicado bien, pero...